El batall contra l'estany és un so que mai engana. El darrer cop de campana dona el sus a un any estrany. Dins el fred d'aquest gener s'encendrà cada talaia perquè no ens passi per maia que el món no roda prou bé. Hem tingut un greu conflicte que els malalts posa en perill. La conselleria dicta que el PAC serà Can Conill. Diuen que els llocs prenen vida quan algú en sap el seu nom. En Joan Torres no oblida i ens els explica a tothom. L'Ajuntament fa el gamberro, per no dir que fa comèdia. El Pi posa un gall de ferro, per sort no hi ha cap tragèdia. El club, una exposició que demana mamballetes, mostra els germans Formentor i les seves Teresetes. Colònia mostra interès per comprar Can Morató. Pollença ni mostra més aplaudint l'operació. Ara té carnet de guapa. Pollença, oh, quin miratge. Sortirà mai a Can Mapa com a garant del paisatge. Ens aixecam dins l'espant d'un temporal que fa història. La mà arriba de llevant quan ens visiten a Glòria. S'ha d'aprovar el catàleg de patrimoni. Restant, 5 cases amb molt d'encant i Can Franc no hi ha diàleg. S'han vist dins l'albufereta uns ocells color rosat, d'esvelt i elegant posat, i rialla un poc burleta. Dóna fruit el compromís de qui cerca i obri fosses. Revela les destrosses del règim del 36. Hem d'exhumar la mentida per poder donar conhort, desenterrar cada mort que varen enterrar en vida. Si al món hi ha cap carrera de muntanya en poc pla, ja sabem que guanyarà un pic més n'Àngel Llobera. I encetam el tercer mes i encara som optimistes i preparam amb estrès l'arribada dels turistes. Les dones són com els fars que ens guien i ens fan l'uet, i és dins aquest mes de març que amb elles n'han de bracet. La catarsi col·lectiva que vivim per Carnaval allunya el fred hivernal i ens acosta a la deriva. Ja hi ha qui passa pena quan mira vers l'altra riba. La Covid-19 arriba, a Itàlia en fa l'estrena. Pollença mostra un carisma amb absurdes fantasies. El moll tanca els darrers dies ballant el so del masclisme. Més d'una molla un batua, o també qualque remuc, quan va pel camí de Lluc de l'empaltada son grua. La vida versa el desmall de l'última despedida. El fuster ja pren la mida. Adeu, adeu, Toni Gall. Vivim noves realitats, altre temps inconcebibles, dins ca nostra confinats, imaginant impossibles. Que nostre ens cau damunt. Qui no el té, bé cerca un ca. L'aïllament és fecund, més d'un ja ha pres a fer pa. Vivim un moment estàtic, sense bulla ni renou. Creus que aquest Covid-19 frenarà el canvi climàtic? Els terrats del meu carrer s'han omplert d'actuacions, mamballetes als balcons, que tot ha d'anar per bé. Hi ha qui se desespera i qui se desil·lusiona. No hi ha festes per Sant Pere ni tampoc per la patrona. Però una il·lusió neix rectificant vells errors. Ara el moll, els pescadors, podran vendre el seu peix. No espereu, no, que me'n cansi de dir-ho. Les mans ben netes, usau bé les mascaretes i manteniu la distància. Una lliçó repetida, 1000 pits en temps de pandèmia. Més ni anant a una acadèmia l'aprendrem, hi va la vida. Enfilam el mes de juny, trucant un poc les balances. La Covid no és gaire lluny, però guanyen les finances. La gent d'en Joan Bennassa puja i baixa del Calvari, un muntatge extraordinari, viure el sentiment i traça. Els tigres semblen lleons i tothom n'està ben fart. Trobareu aquest moscard entre els genolls i els talons. Enguany, a Sant Josep Pere, Peiró qui farà el pregó de la patrona. Guió, no n'hi ha. Nit riolera. L'alborada, dia 2, aspires dins les mirades, barres i espases guardades. Oh, pollancins, cuideu-vos! El moll torna a fer pudor i això que no hi ha turistes.
A les platges els banyistes es banyen dins la brutor. Més d'un ho sent i s'embala. Jo el vull veure, però on? En Calleja i en Simón se passegen per la cala. Dret de pas a d'Internelles per anar a Cala Castell, un litigi llarg i vell, on hi ha més mànets que pelles. Les teves pelades són de l'obstinació, Victòria. Sete, fas tercer al món, un registre per la història. Un hort urbà solidari aviat ha de fruitar, sostenible i necessari per fer moll un poc més sa. Talment com cauen les fulles, a la tardor un rebrot, com si fossin cagarulles, el virus ho emmerda tot. Fruitarà talment un arbre amb escrits de joveneta. Joana Serra de Gaieta, llegirem taules de marbre. Torna el fred, ja ningú neda, amb un poquet de retard. Imposen el tot de queda, no s'hi val vetllar fins tard. Maria Roger, nora bona, la dona no existeix, et premia i defineix. Millor cineasta dona. Suport mutu, un col·lectiu necessari dins que nostra que altra vegada demostra que l'empatia perviu. El canvi no me convenç, el saldo és deficitari. El rector Francesc Vicenç se'n va regir al seminari. El món no s'atura i gira i segueix el seu camí, però enguany no hi haurà fira, per temor a emmalaltir. Si fa 40 anys no hi eren i d'aquí 30 no hi són, el temps borra el que altres feren, les platges que rodi el món. En Martí Otxogavia, designat jutge de pau, l'oposició no es complau i vol revocar la tria. La llibreta morfològica ve carregada de plomes. Surt la guia ornitològica de Pollença en 5 idiomes. No voldria tener nassis, tot quan fas de tu Mateu. Deim adeu a l'Ateneu, adeu i un miler de gràcies. El glosami no me cansa. Poder-ho fer és un regal. Bones festes, bon Nadal. I un any nou ple d'esperança. Ara sí. Eh?